Festival! El vent bufava. Se't va petar l'estómac. Festival of Pain. 2. Amb tants planetes et commou la rotació i l'olor de mar. 3. Saturn t'abraça. Sola? Enmig l'univers. Quadratura en T. 4. Citaràs Tendal, transmutant la matèria. Bancral tegmental. 5. Oh, ocell ferit, observant l'eclíptica i nucli caudat. 6. És impossible poder menjar-s'ho tot. És temptar la sort. 7. T'ha anat un haiku. Ara saps la diferència, la definició. El sofriment és una emoció voluble a un sentiment. El dolor és una reacció corporal a una agressió física. Gràcies, però no calia. Aquesta lliçó la vaig aprendre ja fa 7 vides. 8. Solar primordial. Dorm el somiador, l'amant s'esqueixa en la nova tonada i el guerrer és el guardià de la pau. Sense sortida, sense neguit per la vida, sense confondre ni el temps ni l'espai. No té por a la mort. I tu caus allà dalt, de l'ínfima perspectiva, i ara ets un subnormal més en aquest món. Meravellós. I caus allà dalt i en els mars explores amb les mans buides i amb el cor ple d'amor. No fa falta res més. És molt. És tot. 9. Frugalitat per sobreviure't. O et quedes o te'n vas. Pur oportunisme, pur egoisme i evolucionar. Fongs, bactèries, virus i protozoos em festegen tant com em festejo jo. Estimen el meu interior tant com l'estimo jo. Vivint en harmonia, in the great festival of love. Ha parlat.